Hola, nenes i nens. Avui us explicaré un conte divertit. La princesa i el pèsol, de Campbell Editorial. Una vegada hi havia un príncep que es volia casar amb una princesa, però volia que fos una princesa de veritat i repetia una i altra vegada als seus pares: «Sapigueu que si cal anar a l'altra punta del món per trobar una princesa com cal, ho faré». Va recórrer tot el món a la recerca d'aquesta princesa, però sempre hi havia alguna cosa que el feia sospitar que les princeses que ell trobava l'enganyaven i que no eren de debò. Així que el príncep va tornar a casa, molt i molt trist, però ben entossudit a no casar-se si no era amb una princesa autèntica. I heus aquí que una vegada que plovia a bots i barrals, van trucar a la porta del palau. Feia una nit de 1000 dimonis i el rei mateix va sortir a obrir. «Valga'm Déu, entra de seguida!», va cridar sa majestat en veure una jove princeseta, xopa de cap a peus, i la van convidar a passar la nit a palau, esperant que passés la tempesta. La reina, que era molt llesta, va dir que ja s'encarregaria ella de fer el llit on havia de dormir la suposada princesa. «Deixeu-me fer, que de seguida ho sabrem, si és una princesa de debò», va dir a la gent del servei. Se'n va anar a l'habitació dels convidats i va posar un pèsol sobre el somier i 20 matalassos al damunt. Després ho va tapar amb 20 flassades, que és com dormien les princeses aleshores. Al matí, quan la noia es va llevar, li van preguntar com havia dormit i amb veu melindrosa de les princeses va respondre: «Ai, molt malament, no he pogut aclucar l'ull en tota la nit. No sé pas què hi havia en aquell llit tan mal girbat. No podria passar-hi ni una sola nit més». Aleshores sí que van quedar convençuts que es tractava d'una autèntica princesa, ja que els 20 matalassos no havien pogut dissimular el bunyet insignificant que feia el pèsol que hi havia posat la reina. «Fill meu, això és magnífic! Només una autèntica princesa pot ser tan sensible. Aquesta mossa sí que és de veres una princesa», va cridar contenta la reina. I heus aquí que el príncep i la veritable princesa es van agradar i van decidir casar-se. I qui no s'ho vulgui creure, que ho vingui a veure. Espero que us hagi agradat molt, us estimo.